¿Dónde puedo aparcar? Sí. Ciao Frosty. Vino en pareciendo cerveza.
y va a ir. Si no puedes venir, cada una botella. No, las botellas hoy se han quedado. No, yo tengo que ver. Com va? Una estona no has No, estat, no, bé. Bueno, és que una estona m'he anat a No, fer un però massatge jo... d'espera. No, som de Palma. Mal educada y una cara dura enamorándose de la gente. La conozco, y bien que la conozco. Jo, Costa. A qualque temporadeta que bueno. Però bueno, tot s'arreglarà. Sí? Hola, què tal, com va? Sí, Com estàs, cosineta? L'has vista? Sí, l'has vista, cosineta? Sí, digue-li. I molt I té unes crestes. Té unes crestes de tot. Antonia, estarás contenta, tienes extranjeros aquí. que les dones han de comandar un pas. Claro. El que passa que agafar... Va a fer una temporada que d'aquí va dir... Ai, me mandan mucho, ¿eh? Que el patriarcat. I no vol volen tornar enrere. No, Beneitures, tot són beneitures, però Aquell sempre ho trobo molt tot el que hem de tirar. Sí. Per desgràcia no he d'anar darrere dels vells, perquè ja no hi són, i no tenen nets, Tens tot el dia. i ja tindrem molt. Sí. Cruixida i això, I mireu. Un mago que llamo. No n'hi ha gat igual. No, no. Artesana. Segur bé. El pitó estrany. Hai vist? Hai vist? Fort.
Estret? Sí, perquè aquestes són de col·leccioner, que se fa una de cada fusta que troba. Van a ser comprats. Ara és papà de fer allò. La que fa d'aquí. Has d'esperar un poc, ara tenim un poc de paciència. ¡Hey, niñas! No me cojas. ¡Lotas! No me cojas. ¿Qué? Esta es una Micaela. Orestes Pérez y Quiñones. ¿Y tu sufrida esposa dónde está? Por allá. Por allá. Allà darrere. El mianès allà darrere. Allí vamos. Hola! I vaig tot perquè aquest amic meu el guany fa 40 anys. I dic, això és dels 40. In a stream, falling leaves, a sycamore, moonlight in the morning. Sí. No, toma. Ella va fer negoci. Sí. Ella ha fet En sèrio? ceretes. Ah, En sí. sèrio, com me la regales? La vols? Sí. Ah, te la regal. De Mariana. Ah, que som amigues de Maria. Sí. La próxima vez nos pondremos. Tendremos de cuadros. Si respira, que se lleve. Ha salido a